Hola, bona tarda. Bé, com resulta evident, jo no sóc la Laura Rossell, que era la companya que havia de moderar aquesta taula. Sóc el Roger Palà, de Crític. La Laura ha tingut un problema familiar de logística d'última hora i no ha pogut venir aquí. I bueno, traslladar doncs, també les seves disculpes per no poder estar avui en aquesta taula. Us presentaré una mica la gent que ens acompanya i a partir d'aquí jo demanaré a cadascun d'ells que ens faci una mica ens introdueixi una mica en l'àmbit que domina, en el seu tema, i a partir d'aquí espero que puguem generar una mica de debat i de conversa entre tots, no? Tenim en primer lloc a la Marta Bolinches. La Marta Bolinches és advocada i membre del col·lectiu Irídia d'Advocats, que treballa tot el tema de drets humans i antirepressiu sobretot des de l'1 d'octubre. Sabeu que és un col·lectiu doncs, que, per exemple, està treballant molt en tot el tema de denúncia de tota la violència policial de l'1 d'octubre. Estan seguint molt doncs, el cas del Roger Espanyol. De fet, fa pocs dies doncs, feien públic que havien aconseguit localitzar quin era l'escopeter que havia disparat la pilota de goma que havia tret l'ull al Roger. La qual cosa jo crec que ens hem de... Però tot això no passa per casualitat, sinó perquè són un grup d'advocats i advocades que treballa molt, moltes hores. I a més us ho puc dir perquè Crític té el seu espai de treball molt a prop d'Irídia i els veiem allí treballar molta estona. Val? Per tant, tenim aquí a la Marta. També tenim el Jon Sánchez. El Jon és un dels primers insubmisos de l'estat espanyol, val? I de Catalunya, de l'estat espanyol, i ell jo crec que ens podrà donar una visió superinteressant a nivell del que és la desobediència civil i el que són les lluites de desobediència civil, la importància que tenen i com de vegades, encara que no ho sembli, s'aconsegueixen èxits a través de la desobediència civil. El que passa és que són lluites que requereixen molta constància, molt temps i molts costos personals. I el Jon ens podrà explicar doncs, la seva experiència de primera mà d'això i segurament relligar-ho molt amb el context actual. I tinc aquí a la meva dreta, a Nekani Godson, que són familiares de los chicos del Sasua. Supongo que todos un poco conoceréis el cas, os coneixereu el cas del Sasua. En aquests moments són 7 nois i noies que estan a la presó en alguns casos des de fa gairebé 3 anys. En un primer moment se'ls va acusar de terrorisme. El cas va ser doncs, en una baralla en què va veure's implicada també la Guàrdia Civil, i això va derivar en un cas molt i molt fosc que ells doncs, us podran explicar perquè han treballat moltíssim a nivell antirepressiu, val? I també jo crec que ens explicaran coses que ens sorprendran però que realment no ens haurien de sorprendre perquè passen i han passat des de fa molt de temps. Val? I també tenim a la Txell Bonet. La Txell Bonet és periodista, de fet una periodista amb molta trajectòria en l'àmbit cultural, per tant jo crec que quadra molt bé que estigui aquí en el Clownia, val? I a més és la companya del Jordi Cuixart, per tant ella també ens podrà donar una visió més en clau de tot el que ha passat a Catalunya des de l'1 d'octubre, quina és la situació actual dels presos i preses polítiques, sobretot després del judici, que és una mica el que podem esperar. Recordar-vos una altra vegada, com ho ha dit l'Anna abans, que aquí hi ha l'AMAT i que per tant doncs, us demanaríem que no féssiu fotos i que no es difonguessin aquestes fotos, o sigui que evidentment no se'n faci difusió a xarxes socials. Val? Jo volia començar per la Marta, perquè ella com a advocada ens expliqui una mica què està passant, no? Perquè jo crec que molta gent en els últims temps doncs, s'ha donat o s'ha fet més patent aquesta repressió d'estat, no? Que potser abans havia afectat de forma com més col·lectius concrets, no? Però que en aquests moments doncs, té una gran presència, un impacte molt fort. Vivim en un context de retallada de drets i llibertats que jo crec que no afecta només l'estat espanyol, sinó que és una tendència com global. I m'agradaria que ens expliquessis des d'Irídia com ho veieu, com ho treballeu i com us hi enfronteu. Sí? Bueno, abans de res, disculpeu, jo volia demanar un aplaudiment perquè per mi és un gran honor compartir aquesta taula amb les persones amb les quals comparteixo, que són exemples, són persones que han patit d'una manera directa i molt greu les represàlies i les conseqüències de la repressió política, que és el que parlarem avui aquí.
i que per tant són un exemple doncs, de dignitat i de coratge per totes nosaltres, perquè al final han patit les represàlies de la repressió política per defensar els drets humans de tots i totes, no? Així que un fort aplaudiment, sisplau. Sí, gràcies, Roger. Bé, efectivament, com per desgràcia és conegut per totes i tots, estem vivint un moment de repressió política i de regressió de drets molt, molt greu entre les coses que estan passant més greus, no? És que tenim doncs, els nostres representants polítics i líders socials doncs, empresonats, i també venim doncs, d'un 1 d'octubre que va ser una jornada doncs, on la violència policial, que ara com ara intentaré parlar breument, doncs, és endèmica i forma part de l'estratègia repressiva de l'Estat i que ha existit sempre, però no teníem cap precedent com l'1 d'octubre d'exercici massiu de la violència policial contra la ciutadania. No? Com deia, efectivament, la repressió política l'entenem com una estratègia de l'Estat per mantenir l'estatus quo, li diem, no? És a dir, és una estratègia estatal per aconseguir l'obediència enfront la desobediència, no? És una estratègia estatal, per tant, contra tot aquell col·lectiu, tota aquella persona que l'Estat entén que pot posar en risc els seus privilegis i el seu poder en definitiva, no? Per tant, la repressió política l'exerceix l'Estat amb tots els seus braços, que en són molts. Si bé és cert, com deia, no? I aquí en aquesta taula doncs, és una mostra directa i personal del que és la repressió política. La repressió política no és nova d'ara, sinó que la venen patint els dissidents de tot tipus, no només els dissidents polítics, també els dissidents socials, perquè la dissidència política s'aplica, com deia, la repressió s'aplica contra tot tipus de dissidents i tota aquella persona o col·lectiu que pot posar en risc els privilegis de l'Estat. Això vol dir també doncs, les persones migrades, les persones, doncs, òbviament, també les persones refugiades, les persones de classe obrera, les dones, etc. Som l'objecte principal doncs, de la repressió. No? No obstant, ara mateix ens hem trobat en que l'Estat espanyol ha vist en risc el règim del 78, no? Algú tan important i que tant estructura l'Estat, doncs, tant estructura tots els poders de l'Estat. I és per això que diguéssim que s'ha despertat la fera d'aquesta manera tan ferotge i d'aquesta manera tan desemmascarada, no? En definitiva, bé, en concret, pel que fa al nostre col·lectiu, pel que fa a Irídia, nosaltres treballem en concret per combatre la violència institucional, que li diem. La repressió política, i no m'extendré molt, però té moltes manifestacions, no? Des de la manifestació més evident, que són les detencions, l'empresonament més evident que estem patint ara mateix, però també ho és la criminalització de la protesta en si mateix. És a dir, aquest estat, un estat democràtic, ha d'entendre que els moviments socials són un actor clau per garantir la democràcia i per garantir els drets humans. De fet, nosaltres el que diem i ens agrada doncs, donar-li força en aquesta idea és que la ciutadania és el garant social de la democràcia, ha de ser el garant social també de l'estat de dret i dels drets humans. És a dir, tenim en el moment en què el poder polític, que és en principi qui també ha de garantir, no?, que els drets de la ciutadania es respectin, i el poder judicial, que és un altre braç que també ha de garantir que els drets de la ciutadania es respectin, no només no estan garantint aquests drets, sinó que s'estan erigint com els principals perpetradors de barbaritats, no?, des d'un punt de vista dels drets humans, la ciutadania som el garant social d'aquests drets. No? Bé, en aquest sentit, com deia i per anar acabant, la repressió política
doncs també una de les manifestacions més, a vegades no tan directes i no tan evidents, però més cruentes i més perilloses, és la criminalització de la protesta en si mateixa, no? És a dir, el pintar la dissidència o la protesta, doncs com fer-ho entendre, doncs com un perill de cara a l'Estat, de cara a l'ordre, aquest concepte d'ordre que alguns hauria d'explicar, no? Que clarament no respon als interessos de la majoria, clarament. Etc. També hi ha moltes altres manifestacions de la repressió, com és per exemple la burorepressió, que li diem, no? La utilització que fa l'Estat, per exemple, del dret sancionador. Per exemple, l'exemple més exemplificador d'això és la famosa llei Mordassa. És un exemple claríssim de repressió, no? De quina manera l'Estat utilitza no només l'ús de la força legítim que té de manera clarament desproporcionada i il·legítim, com va fer l'1 d'octubre, sinó també la vessant punitiva de l'Estat, que és el dret penal i el dret sancionador, l'utilitza per reprimir la població. És a dir, s'intenta amagar dins aquesta pretesa legalitat, que clarament no és una legalitat, és una legalitat que nosaltres qüestionem perquè no respon als drets humans i per tant no és legal res del que estan fent. Malgrat s'emparin en el nom de l'Estat de dret i de la legalitat, no ens enganyaran perquè és una evidència que no, vull dir que contradiu la legalitat, no? Hi ha moltes coses que són legals que entenem que en realitat des de les entitats de drets humans no haurien de ser legals i contradiuen les garanties mínimes de drets humans, com són per exemple les deportacions exprés de les persones migrades, com són els desnonaments de famílies en general, però de famílies vulnerabilitzades molt especialment, etc, etc, etc. És a dir, hi ha moltes qüestions que moltes manifestacions de l'Estat d'abusos legals, no? Legals. Doncs bé, com deia, la repressió té moltes manifestacions, com és la criminalització de protesta, com és també l'ús de les pròpies lleis, doncs, per reprimir. I en definitiva, al final, també la que queda és l'ús il·legítim de la força, l'ús absolutament desproporcionat que sobrepassa els límits de la proporcionalitat i de la legitimitat que poden, doncs, clarament, doncs, utilitzar la força, no? Per acabar, simplement dir que posem molt el focus, doncs, en el cas de la violència policial, no, doncs, amb l'actuació en aquest cas, doncs, els cossos policials, però nosaltres, per exemple, que ara estem portant els litigis de l'1 d'octubre en concret a Barcelona, vull dir, és molt greu el paper, per exemple, que té la Fiscalia o que òbviament té l'advocacia de l'Estat, no? És a dir, veiem com tots els diferents poders de l'Estat estan exercint aquesta repressió de manera, doncs, estructurada i organitzada, no? En un mateix sentit, clarament, no? I si no fos gràcies només a Irídia, perquè de fet Irídia som un col·lectiu que treballem en col·lectiu i per exemple la identificació del policia que va fer perdre la visió a Roger Espanyol d'un ull no hauria sigut possible si no gràcies a tota la mobilització, no sabeu la de vídeos que ens ha arribat de la gent. I és que, i aquí i amb això acabo, si bé és cert que estem vivint una onada repressiva sense precedents en els sentits quantis, no? Si bé també és cert que estem vivint una onada de protesta social brutal, la ciutadania està responent com a l'1 d'octubre, vull dir, amb un exercici de dignitat i de coratge increïble, i no només en el nostre cas, sinó en molts dels altres casos també, a les costes, etc. És a dir, veiem també com la gent s'està rebel·lant al moviment feminista, vull dir, que no és un moment de molt ànim, és un moment també d'oportunitats, i és clarament un punt d'inflexió, no? Que des de les entitats de drets humans, vull dir, estem encoratjats i encoratjades perquè veiem que hi ha una resposta a tot el que està passant, no? I bueno, això volia acabar. Gràcies. Bueno, jo el John, he de dir-vos que és el meu heroi particular, no pel fet que, bueno, que també, que és això, un dels primers insubmisos, i ell us explicarà, diguem-ne, tota la lluita per les agències civils dels insubmisos, sinó sobretot és el meu heroi particular perquè ha vingut en bici. O sigui, ha arribat, no ho heu vist, però ha arribat en bici i mallot des de Ripoll, amb aquesta solana, val? Ha arribat aquí super tranquil, i llavors s'ha canviat i diu: tinc dos samarretes, no sé quina posar-me, no? I al final s'ha posat camisa, però porta les samarretes aquí perquè em sembla que són com dos exemples, no, de lluites per la desobediència civil que han tingut èxit, no? I no sabia quina triar el jo, i ara us ho explicarà una mica.
Gràcies, gràcies. Bé, jo precisament, quan parlàvem amb el Roger una mica de com organitzar i el que parlaríem avui, volíem... O sigui, el missatge principal que a mi m'agradaria que ens quedés a tots clars és que la desobediència civil és una eina que estem utilitzant, que utilitzen els pobles d'una manera assenyada, sistemàticament i continuadament, des de que hi ha record de com es funciona amb grups humans. Això no vol dir que la seva teorització no sigui relativament recent, però que és veritat que organitzadament hem fet moltes coses i hem aconseguit aturar moltes coses de forma, en forma de desobediència civil. I teníem aquestes dues samarretes, que són les que jo portava a les alforges, i una és la Defensem el riu, i l'altra és la gent de les escoles, del dret a l'escola en català a Mallorca, quan va haver-hi l'ofensiva, en aquest cas del PP, però és igual, al final, l'ofensiva per fer retirar el català de les escoles. No? Jo volia que tinguéssim com aquests referents perquè a vegades ens sembla com una cosa molt, molt llunyana i no ho és tant. Llavors, abans parlàveu de desobeir, i desobeir individualment és molt poderós perquè la persona que desobeeix, sigui qui sigui, sigui el teu fill que desobeeix, sigui una persona a la que li demanes una cosa o li exigeixes una cosa i desobeeix, això ja t'interpel·la i et provoca una reflexió a tu. Però ja quan ho fem col·lectivament, això passa a ser la bomba, perquè arriba un moment que és un qüestionament radical, perquè és allò que fas com a grup, ja no ho fas de forma individualitzada. I aquesta cosa tan senzilla i tan primerenca és l'arrel de la desobediència civil. A partir d'aquí podem estructurar campanyes amb uns objectius clars, més o menys clars, podem estructurar els discursos d'una manera més organitzada o menys, podem definir amb gran detall o no tant el tipus d'accions que faràs i com t'organitzaràs, però al final la desobediència civil és plantejar que davant d'una llei injusta o una obligació injusta o percebuda com a injusta per un grup, s'activa el que es diu una objecció de consciència normalment, s'activa un mecanisme d'autodefensa col·lectiva per negar-se a sotmetre's a aquesta arbitrarietat, involuntarietat, el que sigui, depèn del cas. Això, i deia abans, lo de teoritzar, una teorització propera, recent, perquè sí que és veritat que tendim a considerar com Turó el primer que va començar a introduir el concepte de la desobediència civil, parlem dels moviments gandians com els primers moviments de masses que van teoritzar sobre els paràmetres que ha de seguir una campanya de desobediència civil, però insisteixo, jo crec que la teorització ens va bé com a marc per definir les lluites i ens ajuda, però també hem de tenir clar que això és una cosa que surt a pèl a la gent. No cal ser molt sofisticat per entendre-ho. I de fet, quatre nens en un pati d'una escola munten les seves desobediències de forma sistemàtica i no passa res, i està molt bé. I és una forma d'avançar col·lectivament, no? Respecte a la campanya d'insubmissió, i només faig com tres pinzellades que puguin interessar i després ja amb el debat obrim el cap a on vulgueu, jo crec que la campanya d'insubmissió té com tres grans eixos. Un que és una campanya no molt rígida en el seu pensament però molt radical en el seu convenciment, perquè és una campanya d'origen antimilitarista, és a dir, no és una... És una desobediència a ser cridat a fer el servei militar, però des de l'òptica de l'antimilitarisme. I això és la que la defineix i fa molt potent el discurs inicial. Fa difícil una forma acomodatícia de resoldre aquest dilema, perquè l'arrel és la crítica antimilitarista al model de la societat. Llavors, què li dona la fortalesa? Que aquest punt de partida genera un punt molt radical que provoca que la gent digui, doncs a partir d'ara nosaltres ens negarem expressament a fer el servei militar que ens crideu a fer, i això el que va generant és un contingent de gent cridada a ser reprimida. I quina és la gràcia? La gràcia és que aquesta repressió no és volguda pel repressor. I això és el que provoca un gran emmirallament i un dilema.
El repressor no voldria això. El repressor, aquest trobar-se amb la necessitat de reprimir-te provoca un problema en el repressor. Això és un dels grans potencials de la desobediència civil en general, i en aquest cas la campanya d'insubmissió provocava això. També hi havia com una certa previsió de que hi hauria repressió i que aquesta repressió tindria una penalització sobre les persones, i s'assumia aquest cost personal. També és una qüestió que jo crec que és important tenir clar que la desobediència civil té un cost personal. No dic que sigui bo que el tingui, però és una realitat. I quan afrontes un model de desobediència civil, no has d'obviar aquest cost. Perquè l'altre paràmetre que jo crec que és important amb la desobediència civil, i que potser a tots ens hauria de fer aixecar una mica l'ànim si defallim amb qualsevol de les revoltes amb les que estiguem implicats, és que els canvis dels estats només es provoquen per una feina molt perseverant, una persistència llarga. Normalment, la campanya d'insubmissió, la gent pot tenir la imatge de dir, va bé, perquè ara ja ha passat temps i això, la pàtina de la història ho tapa tot, doncs això va ser un munt de gent que va decidir deixar de fer el servei militar, i el de poc, doncs, bueno, sí, va entrar algú a la presó i tal, però el de poc l'estat, doncs, va canviar això i ja està. No, no, van passar 2 anys de campanya d'insubmissió, hem passat milers de dies, milions d'hores i de dies de condemna de persones, hi ha hagut 2 morts a la campanya d'insubmissió, entre reixes, vull dir que són dades que són importants tenir presents, però que la persistència és l'essència d'aquestes campanyes també. Normalment les campanyes de desobediència civil tenen objectius a molt curt termini, que pot ser faig una ocupació i els objectius d'aquesta ocupació són aquests, provocar aquest debat, però la campanya en si té un calendari que no coneixes, però que és a llarg, d'acord? Bueno, segur que em deixo moltes coses, però sí que volia marcar com aquestes reflexions que crec que també ens ajuden a reflexionar sobre les lluites d'avui. Per últim, recordar que de desobediències civils en fem sistemàticament, algunes més reeixides, d'altres menys, que a vegades el nivell de repressió arriba a ser altíssim. La gent de Mallorca, quan va decidir aturar, no sé si l'altre dia algú quantificava, bueno, algú estava intentant quantificar el cost econòmic que va representar per tots i cadascun dels treballadors de l'ensenyament a Mallorca. I clar, la gent potser no se'n fa càrrec. Era perquè era una vaga, no? Això era una vaga, era una vaga amb la que els treballadors rotativament estaven abandonant el seu lloc de treball, i estem parlant de gent que va deixar més del 20% del seu sou durant 2 anys. D'acord? Això són coses que s'han de tenir presents. I aquesta gent va aconseguir en un temps històricament ràpid, vull dir, una cosa fantàstica, en 2 anys van aconseguir aturar el TIL i aturar tot. Però que s'ha de tenir també una mica de memòria del que passa i del que no, el que deixa de passar. I ja està, m'he enrotllat molt, disculpeu. Molt bé. Després segur que, bueno, a mi ja ho he anat apuntant moltes idees que després ja anirem allò interpel·lant, i segur que la gent també té mil preguntes. I ara la Nekane i Gotzon nos explicaran un poco el caso de Alsasua, un caso que yo creo que también aquí en Cataluña está llegando mucho e interpelando mucho, pero que realmente tiene pues un origen muy, muy concreto, muy especial, ¿no? Y que en este momento tiene unas consecuencias muy dolorosas, porque estamos hablando de 7 personas en prisión, 8 imputados en total, en algunos casos más de casi ya 3 años en prisión, con una condena que aún no es firme porque está pendiente de ratificar por el Tribunal Supremo, pero que parece que el tema del terrorismo pues ha caído, ¿no? Finalmente, porque inicialmente pues esta pelea de bar pues se acabó acusando de terrorismo, ¿no? Lo cual parece bueno, algo como bueno, incomprensible, ¿no? Pero que pasa, ¿no? Y bueno, yo creo que Nekane y Gotzon nos expliquen un poco el caso y cómo está ahora esta situación de los chicos de Alsasua. Bye.
Vale, mil esker, eskerrik asko, bona tarda, San Juan de las Abadesas. Molte gratxe, mil esker, eskerrik asko al movimiento Clovnia, del Festival de Clovnia, que acogéis aquí a diferentes colectivos, casos, reivindicaciones de todo tipo y de todos los lugares, y con un ambiente festivo, y eso nos ha hecho mucha alegría y mucha emoción el que nos hubieseis invitado en un caso pues como el nuestro, que ahí va para adelante. Somos Altsasu Gurasoak, Nekane y Gotzon, padres de uno de los chicos, Aratz, y tenemos por ahí, ahora que va venido a Koldo, padre de Oyan también, otro de los chicos de Altsasua. Os damos también las gracias de parte de la plataforma de Altsasukoa Kaske de Altsasua, y bueno, pues llevamos este camino de, se van a cumplir casi 3 años en noviembre del 2019, llevamos un largo camino entre todos y todas, y bueno, por lo menos estamos avanzando, con dolor sí, pero con esperanza también, sobre todo por la solidaridad que estamos recibiendo desde el mismo pueblo, desde Altsasua, que se ha extendido a todos los lugares, y aquí en Cataluña no es la primera vez que venimos y que recibimos y que vais allá vuestra solidaridad. Entonces, ahí estamos con fuerza hacia adelante. Estamos Nekane y yo, entonces lo haremos un poco breve, y deciros también que no somos así, estas cosas nos han tocado por esto, entonces que también preferimos que nos hagáis preguntas o que cualquier duda que tengáis podamos de alguna forma, si podemos, contestarla. Como sabéis, el 15 de octubre comenzó de 2016, fue una fortuita, pero siempre hemos dicho lamentable, pelea o bronca o trifulca en una noche de fiesta, que desde el primer momento nunca hemos pedido impunidad, siempre hemos pedido que se aclarasen las cosas, porque unos estaban, otros no estaban, no se sabe cómo sucedió, las dos partes estaban en esa noche de juerga, y desde el primer momento los jóvenes se presentaron a la Audiencia Provincial de Pamplona, que porque querían explicar lo que había sucedido. Lo que en un momento, lo que había sido una pelea de bar sin más, que la propia Guardia Civil y Policía Foral en sus dos primeros atestados lo definió como eso, pelea sin más, de alguna forma por un montaje desde el primer momento, lo hemos dicho también y interesadamente creemos, se convirtió en algo que se calificó de terrorismo. A partir de la denuncia de una sociedad de víctimas del terrorismo que fue COVITE, una sociedad que fue COVITE y que hizo cambiar de la noche a la mañana la primera definición como pelea de bar de ese caso. Empiezan a aparecer listas con nombres de jóvenes del pueblo. Los jóvenes, como he dicho, se presentan voluntariamente a declarar ante la audiencia, y la jueza de la Audiencia Provincial no les toma declaración, pero queda constancia de ello. No estaba en ese momento, o estaba en el juicio. En ese mismo octubre, vista ya, se veía cómo se estaba montando todo aquello, se empiezan a aparecer listas con nombres de gente del pueblo, y entonces el pueblo se manifiesta ya en octubre. En octubre aparece COVITE a hacer su aparición allá, y el pueblo, sin hacer ningún caso, sigue creyendo y pidiendo que se investigue el caso y estando con sus jóvenes. Es de anotar, cuando hablo de solidaridad, que desde el primer momento en el pueblo, como digo, que luego se ha extendido a todos los lugares, esa solidaridad la pudimos constatar, pero muy de cerca, en la calle, entre gente de todas las edades y entre gente de todas las ideologías. Se comienza en la televisión, comenzamos a sufrir un montaje mediático y mediático en las televisiones, en los medios de comunicación, porque empiezan a aparecer los jóvenes, nuestros jóvenes, ya no como presuntos ni nada, sino con las fotografías que conocemos siempre, sobre todo allá en Euskadi en los años de plomo, en los años duros,
y aparecen los jóvenes como si fuesen pues, sin ningún tipo de presunción de inocencia. También se califica la acusación, no va ni mucho menos solamente contra los jóvenes, sino que va también contra el propio pueblo de Alsasua. Se empieza a considerar Alsasua, no, a calificar Alsasua como un pueblo que de una convivencia dificilísima y bueno, y un pueblo muy duro, cuando ha sido totalmente lo contrario. Es un pueblo de inmigración, hemos convivido de siempre todos y todas, y verdaderamente también podemos decir que sí ha sido en muchos años un pueblo reivindicativo como tantos otros. En octubre, decimos, eso sucedió el 15 de octubre de 2016. A partir de ahí se va viendo el montaje, se van apareciendo las listas, se presentan los jóvenes a la audiencia provincial, no se les hace caso, y el 14 de noviembre de 2016, 10 jóvenes son detenidos en sus casas o en sus lugares de trabajo, incluso en la calle, en una redada masiva, y se les traslada directamente a la Audiencia Nacional. Era la vez, ya habían estado unos dos veces, otros una, declarando voluntariamente y no se les había hecho ni caso, y en la Audiencia Nacional se les detiene, se les apresa en Alsasua, en sus lugares de trabajo y de estudio, y en sus casas, y se les lleva a la Audiencia Nacional. En la Audiencia Nacional, 6 jóvenes son encarcelados por riesgo de fuga. Dos jóvenes, una con cargos, sale en libertad, y la otra sin cargos, que también había sido detenida, y un joven que no fue detenido en su casa, no pudo ser detenido, ese lunes se presenta, igual que los demás, en la Audiencia Nacional, se presenta queriendo declarar. La jueza Lamela, de la Audiencia Nacional en aquel entonces, le dice, como en aquellas obras de teatro que todos conocemos, vuelva usted mañana, porque no tenía ya tiempo para tomar la declaración, y le deja que vuelva a su pueblo, y el miércoles, le cita para el miércoles para declarar, y se presenta voluntariamente, y entonces lo encarcela así por riesgo de fuga como a los otros. Entonces, desde el primer momento tenemos unas contradicciones, una desproporción absoluta en la actuación, que por eso le denominamos montaje político, porque era una simple trifulca fortuita, nada de organizada, no son ni de la misma cuadrilla. Político, porque se transforma a raíz de una denuncia de COVID en terrorismo. Y judicial, porque ya vamos viendo también la judicatura por dónde iba. Cuando la Audiencia Nacional reclama a Lamela la competencia, y voy a terminar para que siga mi compañera, reclama a la Audiencia Nacional, la jueza Lamela, la competencia, el juzgado, la audiencia... El micro es más así. Vale. La Audiencia Provincial de Navarra, porque se inhibió, al pedir la jueza de la Audiencia Provincial de Navarra, se inhibió, y entonces coge la competencia a la Audiencia Nacional. Pero la Audiencia Provincial de Navarra exige otra vez para sí mismo, después de un debate, la competencia, entonces se establece un conflicto de competencias que lo tiene que resolver el Tribunal Supremo, y el Tribunal Supremo le dio... la petición de terrorismo, calificación de terrorismo por parte de la Fiscalía, le dio a la Audiencia Nacional. De aquí llegaríamos al juicio, que os va a explicar un poco Nekane, pero ante todo esto, en este itinerario, lo que hemos estado es luchando nosotros, pero luchando con toda la gente, manifestaciones en las calles, el Parlamento de Navarra, el Gobierno de Navarra, etcétera. Bona tarda, Sant Joan de les Abadesses, i moltíssimes gràcies per convidar-nos a aquest acte. En primer volia agrair-vos en nom de Alsasua Gurasoak la vostra solidaritat i ajuda. Soy Nekane, la madre de Aratx, uno de los jóvenes imputados en el caso de Alsasua. Sí, y siento no poder dirigirme a vosotros en catalán. Brevemente os voy a explicar la situación actual del caso.
Tres de los jóvenes que están en la cárcel llevan 2 años y 7 meses. Los otros 4 inicialmente fueron encarcelados, estuvieron 36 días en régimen FIES, les soltaron a los 36 días y fueron vueltos, fueron otra vez encarcelados el 5 de junio del 2018. En este momento llevan 1 año y 2 meses en la cárcel. Están todos ellos en Zaballa, la cárcel de Álava. Todos también están por riesgo de fuga y en prisión preventiva. El recurso se ha ratificado, aplicado anteriormente, a excepción de Iñaki, uno de los presos que tenía un error en la sentencia y de 9 años se le corrigió a 6. El resto está igual. En la sala de apelaciones hubo una recusación. 2 de los 3 miembros de la sala de apelaciones, esa es la sala que revisa el recurso, estaban condecorados por la Guardia Civil. Lo lógico es decir, se acepta o no se acepta la recusación, pero en este caso nos pusieron una multa a cada uno de los que hicieron la recusación de 600 euros por mala fe. Esto también pasó en el juicio. En el juicio, los abogados solicitaron que se anulara el juicio porque la presidenta de la sala era juez y parte. Hay que tener en cuenta que la presidenta, Concepción Espejel, está casada con el coronel de la Guardia Civil, bueno, con uno, y condecorada por el ministro de Interior con la Orden del Mérito a la Guardia Civil. Con esto es imposible, pues, ser imparcial. El juicio se celebró en abril y en mayo. Los testigos, las pruebas, la defensa, dejaron perfectamente demostrado y desmontaron los argumentos, incoherencias y mentiras, también irregularidades de la acusación, aunque la sentencia no ha hecho ningún efecto. Las penas son las más altas, 2, 6, 9, 10, 12 y 13 años de condena, por una pelea de bar a las 5 de la mañana. En el año 2016 hubo 9.571 casos de similares características en todo el Estado español, y estos se saldaron con una multa y poco más. El único caso que se consideró terrorismo fue el de Altsasu. El 23 de febrero se celebró la vista de este año, del 19, y ya la Fiscalía, la acusación, COVITE, ya no consideran que hubo delito de terrorismo. Claro, hay que reseñar que si no fuera por este motivo, el juicio se hubiera celebrado en la Audiencia Provincial de Navarra y no en la Audiencia Nacional, con lo que eso conlleva. En este momento, como quieren quitar eso, pero quieren mantener los años, han incluido como agravante por delito de discriminación ideológica y piden, pues, que se mantengan los años que pedían hasta ahora. Esto, pues como podéis comprobar, es una barbaridad, ¿no? No ha habido ni presunción de inocencia, lo han comentado antes. Os puedo decir algún ejemplo así muy rápido, porque tenemos como muy poco tiempo. Una de las mujeres de los guardias civiles decía en el juicio que ella no podía ir al Sasua, que tenía que ir, estando embarazada, a Echarri, a un pueblo, a hacerse la revisión ginecológica. Pero es que da la casualidad de que en Echarri está el centro ginecológico de La Sacana. Ella y todas las mujeres de La Sacana tenemos que ir ahí a hacernos las revisiones. Las ruedas de reconocimiento fueron escandalosas. Aparecían las caras de magrebís, negros, sudamericanos y una en medio, un blanquico, que era efectivamente, pues, al que tenían que... No hacía falta ni poner un círculo ni una cruz. Sabían a quién tenían que acusar. El dueño del bar Cosca, que es donde se produjo la pelea, le presentaron una declaración y él dijo que esa declaración él no la había escrito. Y miró y efectivamente ni siquiera estaba firmada.
Lo que pasa es que son momentos muy difíciles, en un juicio te puedes acelerar, no sé qué. Bueno, pues él efectivamente estuvo listo y se dio cuenta. O sea, querían colar una declaración que ni siquiera estaba firmada. Tenemos miles de casos que, y de detalles que podríamos estar mucho tiempo, pero bueno, era solamente pues para que conocierais un poco de cerca el caso y lo entendierais un poco mejor, si cabe. Eskerrik asko. Pues todas estas cosas que parecen como de ciencia ficción o de novela barata, pues han pasado y pasan en el Estado español desde hace muchos años, y en especial en el País Vasco, en Euskal Herria. Tenim aquí a la Txell Bonet, que em sembla que és tot un luxe tenir-la perquè ens expliqui, doncs, després de fa molt poc que ha acabat el judici al Tribunal Suprem per l'1 d'octubre. De fet, aquesta setmana doncs, hem vist el trasllat dels presos i preses polítics de nou a presons catalanes. M'agradaria que la Txell ens expliqués una mica bé, com valora el judici, com valora el que ha passat i què és el que hem d'esperar o què és el que creu que hem d'esperar les pròximes setmanes i mesos que pugui passar. Doncs, Roger, em sap greu dir-te que em fas unes preguntes que no crec que sigui la persona més autoritzada per valorar-ho. Abans, com a prèvia, ja que la Marta Bolinches ha demanat com un aplaudiment, jo volia fer un apunt cap a la persona de la Marta Bolinches, perquè ella és la persona que ha pogut veure en Jordi Cuixart molt més que jo, com que és advocada, ella pot entrar a la presó i és una persona personada al cas, vull dir, no forma part de l'equip de la Marina Roig, el Benet Salellas, l'Àlex Solà i la part internacional amb l'Olivier Peter, que són les quatre persones que fan la defensa de Jordi Cuixart, però ella entrava a la presó doncs, perquè poguéssim paperasses i coses que necessitàvem i bé, li estic eternament agraïda perquè no només ho ha fet com una feina, sinó que s'hi ha deixat la pell. I he parlat de la Marta perquè, clar, la Marta ha fet una feina concreta i gràcies a ella jo he tingut més comunicació amb el meu company, però en el cas que em toca a mi, com si diguéssim, representar i la pregunta que tu em fas, penso que hi ha d'una banda realment molta informació, molt tertulià, molts punts de vista, vull dir, podeu posar cadenes des de la BBC fins a cadenes catalanes, fins a les espanyoles per tenir diferents punts de vista, però també és un cas que jo si estic avui aquí, a mi se'm fa incòmode com per representar Jordi Cuixart o com per representar a nou presos i preses polítiques. Penso que és una cosa que transcendeix a molta més gent. Ell ha parlat del cas de Roger Espanyol, però vull dir, l'1 d'octubre es va fer entre moltíssima gent i penso que si una cosa té aquest cas concret és la magnitud, no és una cosa que se'ns escapa. Llavors, quan parlaves del balanç com del judici, clar, és que jo prefereixo quedar-me amb reflexions de, per exemple, també Irídia ha col·laborat amb aquesta entitat que és l'International Trial Watch, que de fet, igual que Irídia, també necessita fons. Penseu que han coordinat que gent de tot el món vinguessin a observar el judici i que per molt que el Tribunal Suprem no volgués acreditar com a observadors internacionals aquestes persones, la seva feina no caerà en saco roto. Jo mateix aquest dimarts estava a les Nacions Unides a Ginebra amb una xerrada parlant del dret de llibertat d'expressió i manifestació violat a l'Estat espanyol i una de les persones convidades a la xerrada de les Nacions Unides era una d'aquestes observadores internacionals que ella no és la dona de ningú, que ella ho explica perquè és la seva professió, no? I això em sembla important. Però després, quan ja em fas aquesta pregunta de la bola de cristal, no el programa meravellós, sinó la bola de cristal aquesta de què passarà, jo només et puc parlar sempre del que està passant aquí ara.
si penso que el meu company i la resta de presos i jo a nivell personal podem portar amb serenitat aquesta situació, és perquè, com molt bé ha dit el Jon, i avui en una societat que apretem un botonet i el missatge arriba a Austràlia i ens pensem que ens han de contestar amb la mateixa rapidesa que la tecnologia ho pot fer sense pensar que hi ha un ser humà a l'altra banda, ell parlava de que, bueno, la lluita social té de tot menys immediatesa, no? Llavors, la lluita social té de tot menys immediatesa, però jo necessito aquesta immediatesa perquè el moment present és el que puc estar lluitant i defensant. I penso que després de molts dies quotidians, després de molts petits gestos, passarà una cosa més gran. A mi sempre em pregunten com si hi hagués una única cosa que serà el desllorigador, no? El Tribunal de Luxemburg reconeixerà que el senyor Junqueras se li estan violant els seus drets polítics d'ell i de totes les persones que el van votar, i llavors, com que haurà de sortir en llibertat, sortiran tots. Al final passarà que anirem a Estrasburg després de 2 o 3 anys que el Tribunal Constitucional ho aturarà, i llavors a Estrasburg reconeixerà que s'han violat drets fonamentals. Sempre sembla com que la solució hagi de venir per una banda, i és igual que es va fer possible l'1 d'octubre, no només perquè el govern volgués, sinó que van començar totes les votacions populars a Arenys i a pobles del Maresme. Aquí, quan hi hagi un canvi, es produirà per moltíssims factors que vindran de moltes bandes. I faig meva les paraules de Jordi Cuixart quan diu que no té pressa de sortir de la presó. A veure, de ganes ens en morim d'estar junts, però evidentment en una situació tan col·lectiva i que apela a uns drets tan bàsics, el que no podem pretendre és tenir com una pressa per voler pensar que podem arreglar les coses d'una manera ràpida, perquè és que seria posar un pedaç, perquè realment aquí ens hi juguem alguna cosa molt més bèstia, no? És que és una cosa, en el seu cas, que no és representant polític ni ha hagut de declarar cap independència, estava fent, jo podria, aquí, qualsevol de les persones que estan més o menys per aquí, podria estar asseguda aquí on estic jo, o podria estar, que no li desitjo a ningú, amb aquesta presó preventiva de Jordi Sánchez i Cuixart, perquè ells estaven exercint el seu dret a manifestar-se el dia 20 de setembre, com ho van fer 40.000 persones de manera física, moltes més doncs, en ment, i tots els seus diguéssim al·legats a apel·lar a participar en un referèndum, això se li diu llibertat d'expressió. Si hem de penalitzar el dret a defensar un referèndum, estem penalitzant la llibertat d'expressió, i són coses tan bàsiques. Jo no vaig viure el franquisme, per sort, però penso que el franquisme té una ombra molt allargada, perquè l'estat espanyol, tot el que ens explicava ella, no, del dret de la societat a mobilitzar-se, del dret a protesta, ja hi ha una ombra inconscient en el cervell dels ciutadans, i per això crec que l'entesa, que ens entenguin altres ciutadans d'altres pobles de l'estat espanyol, es fa difícil, perquè hi ha un tabú i hi ha realment una criminalització, com havia passat amb el sexe en altres èpoques, del que seria la manifestació i el dret a protesta. Si us en recordeu, dels primers dies a les declaracions del judici, quan el 26 de febrer la fiscalia li feia preguntes a Jordi Cuixart, li deia, però vostè lo que quería es que las manifestaciones fueran masivas. I aquesta paraula, manifestaciones y masivas, era com si fos un crim. I ell va contestar, em sembla, no ho recordo, i si no és igual, servirà per igual l'expressió, també volien los tres de Colón que la manifestació fora massiva, o és que quan montes un sarau tu no vols que sigui el màxim massiu possible? Llavors, si repasseu les preguntes de la fiscalia el dia que va interrogar Jordi Cuixart, veureu que ja és una cosa no només de la mala fe de l'Estat, de la repressió de l'Estat, sinó que en la seva idiosincràsia, en el seu subconscient, la manifestació és un perill. Hem parlat molt de l'estatus quo de l'Estat, però penso que en un moment com l'actual, en què tot està interconnectat, l'Anna Palou, quan feia la introducció, deia, bé, ara no parlarem de l'estat del planeta i tal, bueno, tot està interconnectat, no? Penso que mai el capitalisme i l'IBEX 35 han fet tant mal, és a dir, arriba un moment que les empreses i les multinacionals privatitzades a Espanya tenen més poder que aquest estat. M'agradaria moltes vegades veure, quan hi ha aquestes cimeres, la senyora Merkel i el senyor Pedro Sánchez, realment de qui són esclaus, si d'ells mateixos o d'aquests lobbies,
I tota aquesta intoxicació mediàtica que estan vivint la gent del Sasso, que en un moment en què molta de la Kale Borroca, que potser ens va arribar, tampoc era Kale Borroca, però que es vol, en una època on no hi ha Kale Borroca, es vol tornar a parlar de terrorisme de poble i crear tot aquest fantasma que han estat víctimes els nois del Sasso, penso que si ells han sigut víctimes d'aquesta intoxicació mediàtica, en el nostre cas també és molt així i a vegades es fa impossible, vull dir, tot el que va passar el 20 de setembre és que fins i tot, no només a les televisions espanyoles, en el mateix Tribunal Suprem no es subtitula. És a dir, estan veient unes crides a dissoldre una manifestació o a la pau i tampoc es subtitula, amb la qual cosa, bueno, és que ja et dic, no vull parlar de res més, només dir que tota repressió porta una contrarrepressió. Això és com la censura. La pitjor censura és l'autocensura, perquè la censura d'estat o la censura institucional el que fa és que la gent es mobilitzi. A les fotografies del Santiago Sierra, si no se les haguessin censurat, no haguessin fet la volta al món, perquè han fet literalment la volta al món. Si aquestes persones no haguessin entrat a la presó, potser aquest moviment de solidaritat i de presa de consciència ciutadana tan bèstia no ens hagués passat. És a dir, que jo trobo... perquè penso que les situacions de repressió, com que no apel·len només al senyor Jordi Cuixart o a un ciutadà, apel·len a moltes més coses, afortunadament encara tenim aquesta contrarrepressió de la força del poble. Però quan el Jon parlava d'aquest 20% d'aquests, per parlar d'un cas, no? El Jordi Cuixart és, doncs, la seva llibertat física, perquè a nivell personal és molt lliure, però el sou que van renunciar, perquè o ell a la seva llibertat, tots els insumisos, que és una passada de moviment, has de pensar sempre, val, però si jo no faig aquestes vagues, si jo no renuncio a aquest 20% del meu sou, si jo no utilitzo, com van fer els insumisos i els objectors, la presó per denunciar que estic en contra de lleis injustes, hi ha un moment que allò tu ja no ho pots atrapar. No? Això és com comprar les coses barates de l'altra punta de món, però que realment no són barates perquè d'aquí un temps els nostres fills pagaran el cost, no? D'aquest descalabro que hi ha hagut energètic. Això no ho fa. No hi ha cap ocell del món que se'n vagi al Perú a buscar pinyes i se'n torni a Catalunya a cagar-les. No? Nosaltres, si nosaltres portem les pinyes del Perú, allà se'ls hi ven molt, se'ls hi compren barates, però vull dir que després tot aquest petroli, tot aquest desgast de medi ambient, tard o d'hora el pagarem. És a dir que, tot i que és una putada el 20% del sou d'aquests professors mallorquins, no es podria pagar amb tots els diners del món en el moment en què la llengua catalana ja s'hagués perdut de les institucions. És a dir, que clar, evidentment vivim amb la societat. Només acabar dient que vivim en aquesta societat de la immediatesa, però probablement jo vaig poder estudiar en català per la lluita subterrània del meu avi, no? I que no ens en donem compte, ho volem tot com ja, i alguna cosa tindrem, no us preocupeu, però hem de pensar en què potser, doncs, és per altres el que fem, com ja, altres ho van fer per nosaltres. Hi ha un... Ara, per ja obrir una mica de conversa, però jo et volia tirar també un tema, que és que, bueno, jo crec que tothom va estar seguint moltíssim tant la primera declaració del Jordi a preguntes de Fiscalia com l'al·legat final, no? De fet, hi va haver una de les coses que va dir ell en el seu al·legat final, que pot semblar que és potser una de les coses menys polítiques que va dir, però que a mi em fa l'efecte que és tot el contrari, que és igual el més polític que va dir, no? Que és això de no renunciaré mai a ser feliç, no? Que segurament ens vam quedar molt amb el tema de ho tornaria a fer i és molt important aquest missatge, no? Però a mi em va calar molt tot, com tota aquesta idea de no renunciar mai a ser feliç, no? Jo m'agradaria que tu, que la coneixes molt bé, una miqueta, no? Sí. Una miqueta, no? Ens expliquessis també, doncs, una mica com el que creus que són com les claus d'això que s'ha anomenat o que alguns anomenen cuixartisme, no? En plan, és a dir, d'aquest... No m'ho fotis, això. Llegiu l'article del Crític, ja està. Si no, hi ha un article al Crític, no cal que jo digui res. Però quines creus que són,
dos pinzellades, no? Què fa una mica més especial o diferent el pensament del Jordi, no? És a dir, les coses que ell, que jo crec que ha anat elaborant molt també durant tot aquest temps que ha passat a presó, diguem-ne, no? Que ja venia elaborant d'abans, però que ha elaborat molt més ara, no? També. Jo crec que amb això el Jon ens pot ajudar. Mira, el Jumon Erra i els seus companys han fet aquesta obra de teatre que us recomano, que es diu Mili Caca, que era la frase que molts de preadolescents vèiem, no?, a les parets, i que gràcies a ells, molts que esteu aquí no heu hagut de fer el servei militar, doncs això de no renunciar a ser feliç, clar, és com jo mateixa, no?, que amb aquestes circumstàncies, i no m'agrada parlar de la meva vida privada, però he preferit tenir un fill que no tenir-lo, perquè era reconèixer que em paraven la vida, i jo no vull que em pari la presó i la repressió la vida, jo puc fer alguna cosa per mi mateixa. I lo de... No. Hi ha molta gent que té fills amb circumstàncies molt pitjors, creuen el Mediterrani, les dones tenen fills i creuen Àfrica, vull dir que el meu no és res de res. Però el somriure de Jordi Cuixart al Suprem és com dir, no, és que no m'esteu putejant, no m'esteu putejant, perquè jo li donaré la volta a aquesta presó i aquesta presó tindrà un sentit que servirà per denunciar. I és el que van fer els objectors, ells... El fet d'anar a la presó era per utilitzar la presó com a denúncia, no? Sí, és que és una eina fonamental de la desobediència civil. La desobediència civil es basa en això. Tu detectes o determines, o el col·lectiu determina què és el que es vol desobeir perquè es considera una imposició, i davant d'això tu fas actuar a l'Estat. L'Estat ha de decidir què fa. O permet la dissidència, amb la qual fa inviable l'aplicació d'aquella llei que s'ha considerat injusta i de facto ja està, perquè si l'Estat no provoca, no fa repressió la gent massivament, com acostuma a haver-hi consens amb això, doncs deixarà d'obeir aquesta llei, i si l'Estat fa repressió li obliga a posar-se en aquest mirall. Vull dir que és una realitat que torna, que dona la volta, i aquí tornem al turó, a mi m'ho perdonareu, però... Permetem segona cita de filòsof del dia i última. Ell, quan ve un amic a visitar-lo a la presó, l'amic li pregunta, què fas tu aquí? I ell li contesta, el que t'has de preguntar és què fas tu on estàs tu i no aquí. No? Doncs aquest és el mirall, no?, que provoca i que necessita com a motor la pròpia la desobediència i la possibilitat o el potencial de canvi que té la desobediència. Que hi ha moltes maneres de fer-la, perquè per exemple, ara mateix físicament no fem el servei militar, però en la nostra declaració de renda paguem una part per l'armament, podem fer una desobediència financera i aquell tant per cent que seria el de l'armament no pagar-lo i donar-lo a una ONG. És a dir, hi ha tantes maneres de fer desobediència, no només a vegades és posar-se davant d'una escola i protegir les urnes, hi ha moltes maneres, vull dir, al final votem cada 4 anys, però comprem coses cada dia. Clar, hi ha una cosa que comentaves abans, Jon, i que també la Txell ho ha tocat, que és el tema de la persistència, no? És a dir, de que aquestes lluites per la desobediència civil sovint són molt llargues en el temps, són costoses... A mi em ve al cap també que en els últims anys, no, per exemple, l'independentisme tenia un lema que era aquest del tenim pressa, no? Que ara hem vist que potser tenim pressa, està molt bé tenir pressa per aconseguir les coses que són importants, no? Però que també cal de vegades tenir paciència, tenir persistència. Clar, no sé quines són les eines o què cal, com cal preparar-se quasi psicològicament, no? Com per assumir el fet de que aquestes lluites seran llargues i seran costoses, no? Abans parlaves també del cost de la repressió, no? És a dir, aquí què és el que hi ha? Hi ha com una formació personal o també hi ha un procés col·lectiu de sentir-se part d'un espai o d'un grup social que d'alguna forma assumeix col·lectivament això? Bé, jo amb la part que considero que és important quan tu organitzes una desobediència civil és fixar els objectius, marcar, o sigui, tenir un discurs polític que justifica aquesta desobediència i marcar uns objectius concrets de desobediència, i alhora preparar-te per a la repressió que tu tens clar que estàs provocant o que és una de les opcions. I preparar-te per aquesta repressió vol dir fer hipòtesis de les diferents formes de repressió que pot haver-hi i preparar-te per elles.
Què vol dir preparar-te? En realitat, doncs vol dir que en el cas dels insumisos, puc posar els casos que nosaltres, les coses que nosaltres vam plantejar abans de que hi hagués cap presentació d'insumisos. Nosaltres vam fer preparacions a vagues de fam, vam fer preparacions per fer dejunis rotatius, vagues de fam, desobediència dintre de les presons, no participar amb els reglaments de presons, fer tallers dintre de les presons amb la resta de presos, reactivar xarxes com la COPEL, vull dir, es va parlar de... No vol dir que es pensés o no es pensés fer, que s'aconseguís o no s'aconseguís, però que tu t'has de traslladar mentalment aquesta possibilitat és evident. I jo sí que crec que la ingenuïtat no és bona des del punt de vista de la desobediència civil i que és un discurs que és important entendre que els canvis que es pretenen contrastats, doncs els estats tenen maquinàries molt poderoses i molt arrelades que per fer-les moure necessites molta legitimitat, i la legitimitat te la dona aquesta persistència i aquesta cohesió social. I l'últim que volia dir, perdona, però també has de tenir com un col·lectiu, ja no l'individu respecte a la repressió, però sí has de tenir aquesta radicalitat en el discurs que et permeti suportar aquell moment que l'Estat utilitzarà per desprestigiar amb els arguments que ells considerin la teva raó. Els insumisos se'ls va acusar d'insolidaris, se'ls va acusar de 50.000 coses, de que no entenien, que no tenien les nocions bàsiques de que era la vida social, de 50.000 coses d'aquestes que necessites ser capaç de contrarrestar discursivament. I la millor manera de contrarrestar discursivament això és des de la teva lluita, des de la teva lluita no estar permanentment mirar-te el melic. Des de la teva lluita, mirar les altres lluites i ser solidari amb les altres lluites. Això és el que et dona legitimitat permanentment. I ara aquesta és la reflexió. Jo una cosa que et volia comentar, Marta, perquè clar, vosaltres des d'Irídia feu una cosa, és que en realitat utilitzeu el dret, que és el dret que emana, per dir-ho així, del propi estat, no?, per combatre les injustícies d'aquest estat. No? I no sé si això és efectiu, és possible, és un camí que s'ha de recórrer sí o sí, és a dir, quins èxits heu aconseguit i quins problemes us heu trobat a l'hora d'emprendre tota la investigació pel tema de la repressió de l'1 d'octubre. Sí, prèviament vull dir, perquè també nosaltres... Se m'escolta? Sí. Apropa't més. Així? Vale. No, que també a Irídia una cosa que tenim des de l'inici que vam néixer és la perspectiva psicosocial, i de fet tota l'atenció dels casos que portem sempre hi ha un psicòleg, no? I un jurista i una advocada, no? Perquè justament perquè entenem que és molt important, no?, fer aquest reforçament, i en aquest sentit també jo crec que una de les claus del cuixartisme, i em permetré, és el donar-li sentit, no? És a dir, allò que estem fent, és a dir, aquesta tranquil·litat també rau en la tranquil·litat de la coherència, no? És a dir, té sentit el que t'està passant, també té sentit, o sigui, aquí cadascú una mica juga el seu paper, no? Llavors, no oblidar mai el sentit que té i la globalitat que té, i això sempre anar a raure, doncs, en el sentit que té, doncs, el teu paper i el que t'oprimeix, i, no? I el que nosaltres treballem també i que ens sembla molt important és justament la repressió el que busca, que és el que sempre es diu molt evident, no és aïllar-nos, és justament el que volen és atomitzar-nos, dividir-nos, perquè no ens tenen por individualment, que també, sinó la por principal, òbviament, és la desobediència civil, doncs, de manera massiva, no?, com dèiem, i els moviments socials, etc. I per tant, doncs, reforçar-nos en la col·lectivitat i tenir clar, no?, doncs, que una petita repressió, que pot ser una multa, etc., ens apel·la a tots i totes, i que tots i totes, vull dir, som Jordi Cuixart, doncs, som la Txell Bonet, som tothom, perquè d'alguna manera han sigut ells com podem ser demà nosaltres, etc. No? Aquest lema de la campanya d'Òmnium i altres entitats de demà pot ser tu, que és bàsicament això, no? I això és molt important, doncs, per estar ferms en això. I en relació al que em preguntaves, Irídia, el que volem una mica és, doncs, en el sentit, en la línia del que deia el Jon, és, doncs, posar una mica la repressió, doncs, davant del seu propi mirall, no? I utilitzar les pròpies eines legals que n'hi ha i que s'han d'utilitzar, perquè justament és farragós, és molt costós econòmicament, i perquè ja està una mica dissenyat així, no? I alguns que tenen, doncs, molt suport, doncs, de la banca, etc., com pot ser Vox, porta molts anys, doncs, fent accions populars, etc., no? Doncs,
doncs, en contra dels drets humans, en contra dels drets civils, polítics i socials. És costós, però és una feina que hem de fer i de fet sí que estem aconseguint èxits perquè de fet, justament com que és un terreny on s'ha fet feina però queda molta feina a fer, realment perquè els jutges i els fiscals estan molt acostumats a un nou qüestionament, no? No estan acostumats a que al costat de les acusacions es trobin també allà una gent que no està disposada a retrocedir, que està allà doncs, per un objectiu molt clar i és doncs, per generar un procés de veritat, justícia i reparació, que és el que intentem nosaltres, no? I perseverar. I realment ens trobem bueno, doncs amb molts obstacles, però també, per exemple, hem tingut molts èxits. Per exemple, ara, clarament el cas del Roger Espanyol és un èxit perquè és la primera vegada que s'aconsegueix identificar un escopeter de bala de goma doncs, a l'estat espanyol. I no només aquest, sinó que també, doncs, per exemple, a les presons catalanes doncs, hem fet una feina bastant aferrissada contra el règim d'aïllament, doncs, que també la presó en general, i per sort i per desgràcia, doncs, tot el procés i l'empresonament dels presos polítics ha destapat una mica aquest tabú, però segueix sent un tabú molt, molt fort, la presó i el que passa dins de les presons. I doncs, també doncs, hem aconseguit doncs, posar una mica de llums i taquígrafs, vam aconseguir que es creés un grup de treball al Parlament per parlar de sobre el DERT, sobre el règim d'aïllament, etcètera, no? És a dir, anem aconseguint coses. Una pregunta que quiero haceros a Necane y a Gonzón, a ver si podéis ser rápido y después igual tenemos 5 minutos, 10 minutos de preguntas de público. Vosotros habéis hablado de los medios de comunicación y habéis usado el concepto criminalización, ¿no? Por el tratamiento que han dado al caso. ¿Qué importancia creéis que tienen los medios en estos procesos represivos? Es decir, sin este tratamiento tan deshumanizador de los medios de comunicación, de los grandes medios de comunicación, ¿sería mucho más difícil que pudieran darse estos casos represivos? ¿Cómo habéis vivido esta situación con los medios? Yo, por mi parte, me parece que, bueno, que tienen muchísima influencia, tanto para bien como para mal. Inicialmente, a nosotros los medios de comunicación nos hicieron picadillo, literalmente, tanto al caso como al pueblo, y luego, pues bueno, poco a poco, como las cosas se fueron viendo con más objetividad, pues se han ido posicionando en la otra parte general. A ver, hay excepciones, yo no voy a hablar el ABC o el, pero en general, y bueno, pues ahora todo lo contrario, ahora nos está haciendo la labor de poder difundir y de que se pueda enterar el resto del Estado, ¿no? Yo también, eso como dice Necane, nos hicieron polvo desde el primer momento y por supuesto que diferenciamos medios de comunicación, los que todos y todas conocemos, unos medios de comunicación independientemente, no estoy hablando de los míos, de mi misma ideología, tienen que ser todos, no, ni mucho menos, pero hay medios de comunicación que tienen un código deontológico, vamos a decir, que hacen su trabajo independientemente de una opinión, aunque establezcan alguna opinión, y hay otros medios que desde el primer momento, y en este caso no solo, y en otros casos, en otros tipos de programas, son totalmente deleznables. A mí me parece que de deontología nada, de periodismo nada, sino simplemente de venta, de ganar económicamente y de muchísimas más cosas, ¿no? Simplemente. Y ahí, en lo que veíamos, en lo que estábamos comentando, es un poco en general, en cuanto hablamos de represión o de derechos, a mí me parece que desde el primer momento aquellos medios, era lo que hemos comentado antes, una simple pelea, simplemente sin no investigada ni mucho menos, totalmente fortuita en una noche de fiesta, se convierte en terrorismo. ¿Por qué? Por unos intereses. Se convierte en terrorismo y los primeros que tuvieron muchísima parte, aparte de COVID o aparte de luego de Guardia Civil y la clase política, vamos a decir, tuvo especial licencia los medios tuvieron. ¿Para qué? Convertir terrorismo, una cosa que era una pelea, cuando estábamos y estamos en un proceso en Euskadi, en un proceso de paz totalmente de alguna forma positivo, que, o sea, que vemos que vamos avanzando en ese terreno y, como decía alguna defensa y decimos mucho, es que parece que no interesa que ese proceso de paz llegue a buen fin. Estoy hablando de un proceso de paz que, de un lado y de otro, de gente que intervino en la lucha armada, en la lucha política y tal, y asociaciones de víctimas del terrorismo que están trabajando, no en los medios, en esos medios, sino en silencio,
las dos partes para conseguir una paz. Y ese terrorismo a mí me preocupa, además de lo que hablábamos, me estoy alargando, que lo que hemos dicho también al principio, la solidaridad que hemos experimentado nosotros y la lucha que estamos llevando es por nuestros hijos, por supuesto, pero esa lucha que creemos que tiene que extenderse y creemos que se va a extender, esa lucha y ese no hacer dejación de nuestros derechos y de nuestra justicia, puede ser para que no ocurra de nuevo con otra gente, con otros jóvenes, con otros colectivos, que últimamente a mí me parece, y me estoy acordando ahora de las canciones, de las letras, de grupos punky de hace muchos años, que ahora estarían totalmente... Toda la discografía de Apoya Records. Vamos hacia atrás, y por eso me parece interesante esta el derecho a decidir, lo que estábamos hablando de tal, derecho a decidir tantos colectivos y tantas cosas, el derecho a la libertad de expresión y a una justicia, es lo que tenemos que quitarle, tenemos que arrebatarle al Estado. Al Estado, a colectivos y en solidaridad, y la solidaridad es impagable y solo, como decimos, solo se puede pagar devolviéndola a los colectivos que la necesiten. Doncs no sé si tenim temps per... Sí, no? Sí. L'Anna té un micro i potser teniu coses, idees que us han vingut al cap, comentaris. Us demanaria que intentéssiu ser una miqueta concisos, breus, directes. Sí, vale. Hola, el meu nom és Joaquim Roquer. Primer de tot volia mostrar la meva admiració per tots els que esteu aquí a la taula, per tot el que defenseu. Jo volia fer una mica referència a la Txell, per tot això que hem viscut del judici, del procés, tot plegat. Avui, justament, fa 50 anys dels aldarulls de Greenwich Village a Nova York, on, diguem, avui és el dia de l'orgull gay, no? El dia en què es defensen els drets civils, no? Uns drets civils que moltes vegades, diguem, els drets, diguem, de ser independents a Catalunya, ho relacionem o s'ha associat moltes vegades amb la defensa dels drets civils. Jo, la meva reflexió és que després de tot el que ha passat, d'aquest judici, que diguem és un judici que s'ha fet segurament perquè l'Estat considera traïdors, entre cometes, a totes les persones que han estat jutjades, i també que hi ha altres persones que volen la independència a Catalunya, que també consideren, uns pocs però ho són, no? Que consideren també traïdors tant els que estan a les presons com els que estan a l'exili. Si potser ara com a país potser ens hem equivocat en posicionar políticament independència sí, independència no, fent referència al que van aconseguir el moviment homosexual fa 50 anys. Es defensava l'amor lliure, no l'amor homosexual només, no? És com si defensem només la independència, ens posem en contra tots els que no volen la independència. Potser la manera d'evolucionar cap endavant, creus que pot ser... diguem, posar pel davant les llibertats socials com les nostres, del dret a decidir, dels drets que es vulneren, en comptes de posicionar-nos políticament? Simplement volia fer aquesta reflexió. Bé, jo penso que es pot defensar tot a la vegada, els drets civils, la independència, el que sigui, però em remeto, per exemple, a l'article del crític que parla de... A mi és una expressió que no m'agrada gaire, el del cuixartisme, és que tot el que siguin ismes i mitomania i tal, jo soc molt més així quotidiana. Però una cosa que jo vaig explicar al Sergi Picazo en aquest article que em demanava sobre la filosofia de Cuixart, i que és una cosa que jo penso molt necessària, perquè, clar, jo estic aquí, la gent realment tampoc coneix les meves opinions personals abans o després de tot el que ha passat. No tinc per què ser independentista, jo no m'he públicament pronunciat, no? Però me'n recordo el dia, i això apareix a l'article, que anàvem passejant pel carrer i en Jordi Cuixart em va dir, diu, jo crec que he de començar a fer campanya pel no. I ho vam estar parlant, i jo cada cop ho penso més, que hi ha algú que ha de començar a fer campanya pel no. I a mi, quan se'm parla de tot això per la independència, jo vull deixar molt clar, tu has parlat del dret a decidir, aquí el que estem defensant és que hi ha un dret, que és el dret a l'autodeterminació, que
que és un dret legítim i que hi ha una eina, que hi ha països que ni la policia els pega ni posen els líders socials i polítics a la presó, que es diu referèndum, que el govern central el reconeix, com pot passar a Canadà amb el Quebec o a Gran Bretanya amb Escòcia. I jo penso que el que és molt important és fer aquesta pedagogia social. Jo ho diu cada vegada que surt aquell discurset de és que la societat està dividida, afortunadament que està dividida. Em repeteixo sempre amb les mateixes exemples i argumentacions. Una societat no dividida és la que pensa igual que són els senyors de Corea del Nord, que no posen en dubte res. Però a mirar gent d'Escòcia, que el veí del costat vol votar no, que en una mateixa família uns voten que sí i uns altres que no, i no tenen per què arribar a les mans o que els vingui la policia a pagar. És a dir, crec que, com deia al començament de la meva intervenció, que l'estat espanyol, l'ombra del franquisme és allargada i que les manifestacions, i si són massives encara més, es criminalitzen, penso que també es criminalitza aquesta possibilitat de que tothom decideixi el que li doni la gana. I jo, a nivell personal, votaré el que em doni la gana i em partiré la cara perquè tothom pugui votar el que li doni la gana. I en el dia en què això sigui normal, serem un país normal. No sé si teniu algun altre punt, aportació, comentari, perquè si no potser ho anirem deixant. I jo pues, agrair molt a tots els que esteu en aquesta taula i en especial doncs, a les persones doncs, que venen en representació dels que han patit o pateixen directament la repressió política. I res, doncs, agrair-vos això, jo crec que ha estat enriquidor i divertit tot plegat. Moltes gràcies a tots i recordar-vos també, bueno, us explicarà l'Anna, no? Però que l'Espai Consciència no s'acaba sinó que continua i demà hi haurà més tallers, més debats i que podrem seguir disfrutant també d'aquest espai del Clownia. Merci.